Bona nit. Al Cardedeu informatiu d'avui parlarem de les obres de connexió del col·lector del clavegueram de l'Avinguda Rei en Jaume. Van començar el passat dimarts i amb aquesta se solucionarà l'abocament d'aigües residuals en aquest punt de la Riera, detectat a finals de juliol. També parlarem de la Fira de Cooperació al Desenvolupament. Va ser l'última activitat organitzada dins del marc de la Setmana de la Cooperació i la Solidaritat Internacional. Associacions com Cardedeu Acull i Amics d'Advent van aprofitar l'espai per fer difusió i sensibilitzar amb els seus respectius projectes. I a la secció de Cultura parlarem de l'obra Ricarda III, que visita aquest cap de setmana al Centre Cultural. Ahir part de la companyia visitava l'Institut Pla Marcell, on van ser entrevistats pels alumnes del grup de ràdio amb qui varen poder parlar sobre l'adolescència i la manera de gestionar les frustracions durant aquesta etapa. Tot això i molt més al Cardedeu informatiu d'avui. Comencem. Comencem el Cardedeu informatiu d'avui amb unes imatges d'última hora. Aquest dimarts, la jornada electoral als Estats Units, tenien el món pendent dels resultats i de la possible i polèmica elecció de Donald Trump com a president. Des de l'altra banda de l'Atlàntic ens arriba aquesta crònica del nostre corresponsal als Estats Units. Bona nit, Cardedeu. Bon dia des de Minneapolis. Soc ara mateix a l'Stone Arch Bridge, un dels ponts més emblemàtics d'aquesta ciutat nord-americana banyada pel riu Mississippi. Una ciutat que està absolutament consternada per la victòria de Trump. És una ciutat clarament demòcrata. Minnesota, de fet, va ser l'únic estat del Midwest pràcticament que va resistir l'embat dels republicans. Els veïns de Wisconsin no ho van fer, un altre estat tradicionalment demòcrata que es va endur Donald Trump. I, per tant, aquí estan molt sorpresos. Jo vaig tenir l'ocasió de seguir la nit electoral a la CNN, que a casa d'una família demòcrata, tenien el cava preparat per la victòria de Hillary i no es podien creure que Donald Trump guanyés a les eleccions. Deien, com pot ser un personatge amb aquest discurs xenòfob, amb aquest discurs sexista, que pugui estar guanyant? Doncs bé, segurament hi ha molts motius, però ens equivocaríem si ens quedéssim només amb aquest discurs xenòfob i sexista. Prova d'això és que molts llatins han votat Trump, moltes dones han votat Trump, de fet, moltes més de les que van votar Mitt Romney a les passades eleccions presidencials, així doncs és evident que hi ha alguna cosa més. I segurament té molt a veure el discurs anti-establishment, una cosa que a Espanya s'entén força bé perquè partits com Ciutadans a la dreta o Podemos a l'esquerra ho han sabut capitalitzar, aquest sentiment en contra de la classe política, alguns en contra dels mercats, de la classe dirigent, i això és el que ha fet Donald Trump. Ha parlat als treballadors, els ha dit allò que volien escoltar, i això és el que no ha fet el Partit Demòcrata, que se li critica, que justament ha donat l'esquena a la classe treballadora en els últims anys. També és cert que en els últims mesos hi havia dues persones que encarnaven aquest discurs, a la banda dels republicans Donald Trump i a la banda dels demòcrates Bernie Sanders, que molts ara el troben a faltar perquè pensen que hauria estat el candidat ideal per guanyar aquestes eleccions. Però, sens dubte, doncs, el Partit Demòcrata no va voler que un candidat com aquest doncs, fos el seu representant per endur-se a la Casa Blanca i el van tombar a les primàries i segurament ha estat un error estratègic dels demòcrates. Veurem en qualsevol cas què és el que passa en els pròxims mesos i si Donald Trump fa tot allò que va dir. Veurem què passa. En tot cas, jo estaré aquí per intentar explicar-ho a Televisió Cardedeu, cosa que em fa molta il·lusió, així que m'acomiadaré de l'única manera que puc fer-ho i de la que espereu molts dels meus companys a la tele. Àlex Ferrer, Ràdio Televisió Cardedeu, Minneapolis. Moltes gràcies, Àlex, per aquesta crònica arribada des dels Estats Units. Estarem pendents i esperem continuar rebent les teves cròniques. Ara continuarem amb la política més local. Durant les darreres setmanes s'han iniciat diverses obres per tal de millorar el clavegueram del municipi. Al barri de la Riera es treballa per tal de poder connectar el col·lector de l'Avinguda Rei en Jaume amb la xarxa de sanejament municipal. També al barri del Poble Sec es tracta d'ampliar el clavegueram, fet que solucionaria en part els problemes d'olors que en ocasions es donen a la zona del pont del Poble Sec. Ja s'han iniciat les obres de connexió del col·lector de clavegueram de l'Avinguda Rei en Jaume de Cardedeu a la xarxa de sanejament municipal que creua la Riera de Vallfornès. Amb aquesta actuació, que executa drenatges urbans del Besòs, se solucionarà l'abocament d'aigües residuals en aquest punt de la Riera, detectat a finals de juliol.
Després de fer inspeccions amb càmera i nous registres per la xarxa, es va comprovar que el col·lector de la carretera C251 no creua la Riera com marca la cartografia, sinó que connecta directament a la llera de la Riera. També es va trobar que l'origen de l'aigua residual són dos habitatges d'un edifici de la carretera, a l'alçada de la plaça de la Creu, que han estat sense habitar durant anys des de la seva construcció. Vam detectar uns punts d'abocament de residuals a la Riera de Vallfornès, concretament a la zona que toca la Riera, passa just per sota la carretera i la via del tren. Això venia d'una antiga llicència municipal que es va donar en un bloc de pisos a la plaça de la Creu i que tiraven un col·lector d'aigües, que en principi era d'aigües pluvials i que anava directament a la Riera. Per tant, allà s'ha hagut de fer una bifurcació. No? Ara que aquells pisos comencen a estar ocupats, hem detectat, hem detectat aigües residuals allà i s'ha hagut de fer una bifurcació, de manera que aquestes aigües residuals vagin al col·lector que hi ha baix l'11 de setembre a la zona del pont de Pendre. I tota aquesta zona s'ha fet nova, diríem pràcticament d'urgència. Aquesta no ha estat l'única de les actuacions realitzades en matèria de clavegueram, ja que tot just fa uns dies s'han iniciat també les obres per ampliar la capacitat del col·lector del Torrent Llibre. Amb aquesta actuació finançada íntegrament per l'Agència Catalana de l'Aigua, es resoldrà també en part els problemes d'olors que el clavegueram causava en algunes zones del barri de Poble Sec. Una handbike o batec és un tipus de bicicleta que s'acopla fàcilment a les cadires de rodes i que es propulsa i dirigeix a través dels braços. Aquests vehicles permeten a les persones amb problemes de mobilitat realitzar alguns tipus d'esports o simplement desplaçar-se d'una manera diferent. Des d'ara, l'Ajuntament de Cardedeu i gràcies a l'Associació Amics d'en Biel posa a disposició de la població dues d'aquestes bicicletes. Es tracta de l'únic ajuntament de la comarca que ha realitzat iniciatives d'aquest tipus per tal d'ajudar a la inclusió de persones amb discapacitat a través de l'esport. L'Ajuntament de Cardedeu, amb la col·laboració de l'Associació Amics d'en Biel, ha posat a disposició de totes les persones amb mobilitat reduïda dues bicicletes handbike adaptades per ser impulsades amb les mans. L'objectiu d'aquesta iniciativa és que les persones amb dificultats de mobilitat puguin gaudir dels beneficis de fer esport i, en concret, puguin anar en bicicleta amb la màxima autonomia possible. De moment hem començat amb dos handbikes, que com veieu estan aquí, que és una cadira de rodes, perquè és més un batec manual. És la cadira de rodes i llavors ens porta un batec, que és la part de davant, i llavors s'acciona amb els dos braços. Això és per anar a la muntanya, per llogar-ho per anar per Cardedeu, per fer la compra, per anar al CAP, per qui vulgui. Tot i que queda molt camí per recórrer, la cessió de les handbikes és un pas més per garantir la igualtat de drets i oportunitats i per construir un poble sense barreres. Cardedeu és el primer municipi de la comarca que cedeix bicicletes adaptades a la població. Doncs hi tenen accés, com he dit la Noelia, a totes les persones que tinguin algun tipus de discapacitat. L'única documentació que han de presentar és, en primer lloc, la identificació, ja sigui DNI, NI o passaport, i després la targeta conforme acredita que aquella persona té la mobilitat reduïda. I ho pot fer servir qualsevol persona, com he dit, amb algun tipus de discapacitat, però no necessàriament que sigui de Cardedeu. Les bicicletes estan disponibles al pavelló municipal d'esports en horari de l'equipament i la sessió és totalment gratuïta. Amb aquest projecte, l'Associació Amics d'en Biel i l'Ajuntament de Cardedeu fan un pas més per la inclusió de persones amb discapacitat, en aquest cas a través de l'esport. La passada setmana, Cardedeu celebrava la Setmana de la Cooperació i la Solidaritat Internacional amb tot un seguit d'activitats sota el lema Compromesos amb el món. La Fira Cooperació al Desenvolupament, celebrada dissabte, tancava aquesta setmana d'activitats. Avui coneixerem a dos dels voluntaris de l'Associació Amics d'ACBEN i Educació Solidària que van participar a la fira per tal de donar a conèixer els seus projectes. En Jordi Riera i la Mireia Gil són membres d'Amics d'ACBEN i d'Educació Solidària i han participat a la Fira de Cooperació i Desenvolupament per donar a conèixer el seu projecte solidari. Aquesta és una de les activitats dins de la Setmana de la Cooperació i la Solidaritat Internacional que aquest any ha durat 3 dies. I nosaltres som voluntaris d'Amics d'ACBEN que col·laborem amb una entitat de Dakar, de Senegal, que es diu ACBEN, que vol dir hem fet un pas més. És un projecte pedagògic molt interessant. Presentem un projecte conjunt aquí a Cardedeu que té com a finalitat reforçar les capacitats de dones del barri de Gran Llof, de Dakar, i d'una barriada de fora de Dakar, de Samsam.
La jornada d'aquest any ha comptat amb moltes més activitats que anys anteriors, sota el lema Compromesos amb el món. S'han celebrat taules rodones, una sobre les dones i la cooperació i l'altra sobre el context actual del Sàhara, Kurdistan i Palestina. També s'ha fet una xerrada sobre les resistències i l'autonomia dels pobles indígenes, a més de dinars populars d'altres llocs del món i la lectura d'un conte sobre el Sàhara. Ens ajuda principalment a fer difusió i sensibilització del projecte, no? I a part, no, doncs, mostrar el que dones de Senegal poden fer, no? I també és un recurs econòmic pels projectes de Senegal. Durant tot el dia també hi havia a la plaça Sant Jaume, a part de les parades, jocs del món, en els que tant petits com grans han pogut aprendre jocs d'altres cultures. Durant els últims anys han proliferat fires de petit format per tal d'impulsar els productors de cervesa artesana. El tret distintiu és que no se li adhereixen productes químics ni se'ls hi fa cap tipus de tractament. La Fira de la Cervesa Artesana organitzada pel Casino Popular n'és un exemple que més creix any rere any. Amb la celebrada el passat dissabte, aquesta fira ha arribat ja a la seva tercera edició. Per tercer any consecutiu, l'Assemblea Gestora del Casino Popular de Cardedeu organitza una jornada completa dedicada a la cervesa artesana. Durant l'encara petita vida de la fira ja hi ha hagut una notable evolució en nombre de participants. El primer any només teníem 4 cervesers, l'any passat ja eren 5 i aquest any havien de ser 7, al final són 6 perquè hi ha un que està, bueno, està siguent pare ara mateix i no ha pogut venir. Porto 2 anys venint, el meu col·lega és el Joel de Sant Jordi, d'Esplugues, i bueno, cada any que fa muntar alguna cosa així, doncs vinc. La fira ofereix una àmplia gamma de gustos per arribar així a tots els consumidors. És el lloc de trobada de mestres cervesers vinguts d'arreu de Catalunya, ja sigui més o menys el seu recorregut al mercat de la cervesa artesana. Tinc 5 varietats en referències en cartera. La Citric, que va ser premiada al Barcelona Beer Challenge de l'any passat, un Amber Ale, que és la Bohemic, la Mahal, que és una IPA, i també tinc una Imperial Stout. Nosaltres fem un estil de cervesa només perquè fa 6 mesos que hem sortit al mercat, tot i que portem 4 anys fent cervesa a casa. És un estil de cervesa, doncs, que és refrescant, que té un toc amarg, l'estil marca que ha de ser una mica amarg, porta 2 llúpols que li donen uns tocs de fruita tropical i una mica notes cítriques en nas, també. Tot i que hi hagi on escollir, a no tothom li agrada la cervesa. És el cas de la Maite Serrat, de Barcelona, que ha acompanyat el seu marit, aquest sí, amant de la cervesa. M'encantaria que m'agradés la cervesa. M'encantaria perquè, a més, és quan veig els altres que beuen cervesa, veig que ho beuen amb plaer. En aquesta edició han participat la cervesa Sant Jordi de Cardedeu, la Hope de Sant Sadurní d'Anoia, la Quana de l'Ametlla del Vallès, la Sap de Sant Antoni de Vilamajor, la Cinera de Vic, la Mola de Terrassa i la Catalan Brewery de Mollet del Vallès. Des de primera hora del matí han començat a rostir 2 porcs de més de 100 quilos cadascun perquè així gairebé 12 hores després estigui llest el plat. El proper cap de setmana, la programació del Centre Cultural de Cardedeu ens portarà a l'obra de teatre Ricard de Tercer. Aquesta obra ens presenta la història d'en Ricard, un jove tímid al que li toca enfrontar-se a la ràbia i a la frustració, a les quals s'hi acaba fent front a través de la violència. Ahir al matí, Montse Rodríguez i Gerard Guix, directora i dramaturg de l'obra, van visitar l'Institut Pla Marcell, on van ser entrevistats pels alumnes de ràdio del grup de ràdio. Amb ells van poder parlar de l'obra i sobre com aquest plantejament pot ser molt més habitual del que sembla durant l'adolescència. Aquesta mateixa nit i un cop acabat el Cardedeu informatiu, a la nostra cadena podran veure aquesta entrevista íntegra, mentre els hi fem un petit avançament del que serà l'obra de dissabte. Aquesta és la història d'en Ricard, un adolescent tímid i introspectiu que passa hores tancat al garatge de casa seva, alimentant la quotidianitat que ell percep com excloent, hostil i depriment. Un dia, en Ricard descobreix l'obra El rei Ricard III, de William Shakespeare. Els paral·lelismes que troba de Gloucester amb la seva pròpia vida el porten a obsessionar-se amb el personatge, que es converteix en l'exemple a seguir, utilitzant, com ell, la manipulació i la violència per intentar canviar el seu trist destí.
Així es presenta Ricarda III, l'obra escrita per Gerard Guix i dirigida per Montse Rodríguez, que aquest cap de setmana representarà el Centre Cultural de Cardedeu. Una obra que, tot i que pot semblar dirigida especialment al públic adolescent, posa sobre la taula tot un seguit de temes que impliquen també a la resta de la societat com a educadors i exemple d'aquests joves. Pares o amics que tenen fills que l'han vingut a veure diuen... Fills més petits que van cap a l'adolescència surten de dient... Sí. Hem de fer perquè això no passi, exacte, no? Exacte, quina part de responsabilitat tindrem nosaltres quan el nostre fill estigui en aquesta etapa i què haurem de fer? Clar, el nostre protagonista, de fet, nosaltres parlem de què és com rep ell el que li passa exteriorment. Sí que hi ha certes coses que les remarquem com que li estan passant, com un tema de bullying i de més... Però hi ha relacions que ell les percep com a negatives, no? Ricarda III posa sobre la taula molts dels debats que sorgeixen durant l'adolescència, fent especial èmfasi en la manera en què tenim les persones de gestionar les pròpies frustracions. De tot això han parlat directora i dramaturg en una entrevista realitzada pels alumnes del Pla Marcell. Però no sols els alumnes han tingut aquesta oportunitat, sinó que també dissabte, després de la representació, tots els assistents podran participar en un col·loqui amb la companyia. Dijous passat es va fer al cinema Esbarjo una sessió especial del cicle Gaudí amb la pel·lícula Ebre del Bressol a la Batalla. Amb aquest circuit es pretén fomentar les pel·lícules de producció catalana. Per això vam demanar al públic assistent què en pensa d'aquest circuit i per què van anar a veure en concret aquesta pel·lícula. Ebre del Bressol a la Batalla és la pel·lícula que es va projectar a tots els cinemes adherits al cicle Gaudí, que es fa el tercer dijous de cada mes. Aquest cop, però, es tractava d'una sessió especial i si es conservaven les entrades de les dues pel·lícules anteriors, es podia assistir de manera gratuïta. Amb aquesta iniciativa cinematogràfica, que finalitzarà al desembre, es pretén fer visible el cinema català. Per veure el cicle Gaudí, és el tercer dia que vinc i a disfrutar del cinema català. Doncs, perquè la pel·lícula m'interessava molt el tema, la Batalla de l'Ebre és un tema colpidor i del qual ens falta molt per conèixer, i també perquè si puc vinc a totes les pel·lícules que fan del cinema de Gaudí d'aquí, de l'Esbarjo. Sí. T'interessa el tema i a l'Eulàlia li han recomanat a l'escola. Sí, avui a Socials el professor ens ha comentat «Ei, avui fer una pel·li, que estaria bé que anem veiéssiu», i he dit «Vinga, va, per què no?». És bo i s'hauria de fer tant aquí com tots els cines de Catalunya estan fent la jornada aquesta dels 2 euros i pico, s'hauria de fer cada dia. O sigui, perquè tenim que pagar entrades a 8 euros quan hi ha 10 persones al cine i a 3 euros està ple. No sé, no ho trobo normal. Sí, jo crec que sí, que hauria de donar-li més difusió perquè costa molt trobar pel·lícules doblades al català. Costa molt i fins i tot pel·lícules gravades en català, produïdes i gravades en català. Potser més que promoure hauria d'estar contemplat periòdicament a la cartellera, no? No que fos un cicle, sinó que quan hi ha una pel·lícula que... No sé, no soc gaire cinèfila, però hauria d'estar dintre de la normalitat. Però s'hauria de fer més dies. Vull dir, és una mica absurd fer aquesta pel·lícula un sol dia avui i prou. Perquè no es fa tot el cap de setmana la pel·lícula aquesta. I això tindria més promoció, llavors. La propera projecció es farà dijous, dia 17 de novembre, amb la pel·lícula La propera pell. Comença una nova edició del Voluntariat per la Llengua, que enguany anirà dedicat a la figura de Ramon Llull amb motiu dels 700 anys de la seva mort. Sens dubte, un dels escriptors i pensadors místics de més abast internacional dins les llengües, la llengua catalana. Per tal d'obrir aquesta nova edició, l'estació és allà, va acollir divendres passat un acte on alumnes i voluntaris van poder llegir diversos textos de l'autor. Com ja sabeu, aquest any és l'any Llull i s'ha fet un acte commemoratiu d'aquest escriptor i pensador a l'Oficina Catalana de Cardedeu. Els participants han estat els voluntaris i els aprenents. L'acte se celebrava en els 700 anys, no?, de l'any Llull, a propòsit de la seva mort, i també els 25 anys com a parella lingüística que es fa des del Consorci de Normalització Lingüística. Han explicat la vida de Ramon Llull i el perquè de la seva importància a la nostra cultura. Ha sigut un homenatge al creador del català antic.
aquest escriptor d'obres va posar el català com una llengua de molt prestigi. Ho diem doncs, per fer aquest inici del voluntariat dedicat a Ramon Llull. Fer un acte senzill, amb la participació també d'alumnes. Des de l'oficina catalana aquí hi havia, bàsicament el públic que hi havia avui en aquest acte, eren alumnes dels cursos de català i també voluntaris i aprenents que participen en el programa del voluntariat de la, del voluntariat per la llengua, el programa aquest de les parelles lingüístiques. Cada cop som més parlants d'aquesta llengua. Gràcies a aquest creador de paraules tenim la base lèxica i sintàctica del català. Torna al recital poètic de Cardedeu, torna al PAM, Poesia a Manta. Una mostra poètica amb la intenció d'acostar la poesia a tots els públics i que va començar fa tot just ara una setmana. Demà continuarà el festival amb un recital participatiu al Tarambana i diumenge més amb un concert vermut a càrrec d'Arturo Gaya al pati de Vila Paquita. De moment us deixem amb el recital de Poesia 3 que es va celebrar el diumenge a la cerveseria Sant Jordi. Poesia amb tots els sentits, de qualitat i ben propera, a un PAM. Això és el que pretén ser la mostra de Poesia a Manta, una oferta que busca sorprendre i fer gaudir els recitals fugint de prejudicis. En la seva tercera edició, el PAM incorpora molts actes de l'any passat, però també n'incorpora de nous, com el recital de Poesia a 3 que es gaudia diumenge a la cerveseria Sant Jordi. Guim Baix, Joan Jané i Misael Alerm van ser els tres poetes convidats, encarregats de fer un recital dinàmic on tots tres van presentar els seus darrers poemaris. Una barreja d'estils va fer que la sala gaudís de la poesia més propera. El PAM té previstos 6 actes més per aquest novembre, acabant amb el ja clàssic recital Pim Pam Pum, al Tarambana, dissabte 26. La nostra idea seria consolidar la mostra, seguir portant molta gent a gaudir de la poesia, fer que el mes de novembre sigui el mes de la poesia a Cardedeu i seguir nosaltres passant-nos-ho bé organitzant-ho. PAM convida a pamar poesia amb tots els sentits. El PAM és Poesia a Manta. Adoi i amb caliu perquè ja és novembre. La Biblioteca de les Aigües, situada al barri del Poble Sec, porta ja més de 8 anys en funcionament. Tot i així, encara moltes persones desconeixen que es tracta d'una biblioteca municipal, accessible a tots els veïns i veïnes de Cardedeu. Per aquest motiu, des de la biblioteca, realitzen diversos tallers i activitats per infants que donin a conèixer les seves activitats i la destaquin com a impulsor cultural del barri. La iaia Maria de Cal Campaner feia servir un calder per fer una bona escudella, a la vora del foc, mentre fora queia la neu a poc a poc. Amb la programació de rondalles com aquestes, la Biblioteca Municipal de les Aigües vol intensificar l'apropament de la cultura al barri. Aquesta biblioteca, ubicada dins el recinte de l'escola Les Aigües de Cardedeu, porta més de 8 anys en funcionament, tot i que el fet d'estar ubicada dins de l'escola fa que encara molta gent no conegui que és de titularitat municipal i que és accessible per a tota la població. Sí, el problema és que, clar, la biblioteca està dintre de l'escola. Llavors hi ha molta gent que es pensa que no està oberta només per la gent que és de la, pròpiament de l'escola. Però no és així, és un projecte de l'Ajuntament que va néixer fa 8 anys i és una biblioteca municipal com pot ser Mar de Milalba, està oberta a tothom, però clar, està dintre de l'escola i tothom pot agafar llibres sempre que sigui soci o pot accedir als ordinadors o pot venir a les activitats que fem cada mes a la biblioteca. La biblioteca, tot i estar dins del recinte de l'escola, té una entrada pròpia que permet el pas sense haver d'accedir a la resta del centre. Degut a la manca de serveis i oferta cultural i educativa del barri del Poble Sec, la Biblioteca de les Aigües pot esdevenir el centre de dinamització cultural i educatiu del barri. Ajuden a estimular la cultura en general. Ajuden a estimular que la gent vingui a la biblioteca i utilitzi, agafi llibres, faci els deures, faci els treballs aquí, utilitzi els ordinadors per cercar informació. I està bé perquè també obrim el barri a la cultura. L'objectiu d'aquesta biblioteca escolar oberta al barri és treballar per una doble funció, oferir un suport educatiu als joves del barri i fer d'agent d'enriquiment cultural i de compensació social que possibiliti l'accés igualitari a la informació, l'educació, la cultura i el lleure.
I per acabar us deixem amb la crònica esportiva del cap de setmana, d'on cal destacar la victòria dels nois del Club de Bàsquet Cardedeu i novament la doble victòria tant de l'equip femení com masculí del Club d'Handbol Cardedeu, que continua amb uns resultats impecables en aquesta temporada. Comencem la crònica esportiva del cap de setmana parlant de la derrota del Futbol Club Cardedeu. L'equip de Jordi López va caure al camp municipal del Sallent per 3-2. Tot i que el Cardedeu va aconseguir empatar el partit fins en dues ocasions, un gol de Cristian Martín al minut 73 donava el 3-2 definitiu i els 3 punts al Club Esportiu Sallent. Amb aquesta derrota el Cardedeu baixa a la 5a posició i es queda 5 punts del cap de classificació. Pel que fa al bàsquet, victòria del Cardedeu contra el Premià de Dalt, últims classificats de la Lliga. En un partit marcat una vegada més per les lesions, l'equip ha sabut controlar el partit, sentenciant amb un contundent 57-74. El proper cap de setmana, partit a casa contra el Virolai, penúltims de la classificació, on caldrà continuar treballant i comptar amb l'afició de casa per sumar una nova victòria i no baixar dels llocs centrals de la taula. El futbol sala doble empat en els seus equips cardedeuencs. L'equip femení s'enfrontava a l'Alella, equip que fins ara liderava la taula de classificació. Partit difícil que les de Cardedeu van haver de patir per intentar contrarrestar el bon joc de l'Alella. A la primera part i després d'un error, les cardedeuenques encaixaven el primer gol amb el que marxaven al descans. A la segona part, el Cardedeu intensificava el seu joc i a 10 minuts del final rebia la seva recompensa amb un gol de Laia Herbes. Empat a un que, tot i el seu valor, les fa baixar de la classificació fins a la 6a posició. Pel que fa als nois i després de la dura derrota de la setmana passada, l'equip necessitava jugar un bon partit i retrobar-se amb el seu joc. El partit contra el Riudellots es va posar cara molt d'hora amb un primer gol del Cardedeu, però després de l'expulsió d'un dels nostres jugadors, el Riudellots empatava un. Tot i així, un intens Cardedeu aconseguia marxar al descans amb 3-1 al marcador. A la segona part, un joc desestructurat embogia el partit, que acabava amb una remuntada del Riudellots a 2 minuts del final i deixava el marcador amb el 4-4 definitiu. El Club d'Handbol Cardedeu continua imparable. Pel que fa a l'equip masculí, victòria 27-32 contra el Valldoreix. L'equip continua imbatut i suma ja 26 victòries a la 6a jornada de Lliga. L'equip continua com a líder imbatut de la classificació amb 3 punts de marge sobre el segon classificat. Dissabte, jornada a casa contra el Gavà, on comptaran amb tot el recolzament de l'afició cardedeuenca. Pel que fa a les noies, victòria a domicili contra el Cooperativa de Sant Boi per un ajustadíssim 22-23. L'equip es manté a la part alta de la classificació en tercer lloc, cedint només 2 punts en 2 empats i cap derrota fins al moment. El proper partit toca rebre a casa el Sant Quirze, partit molt emocionant contra les segones classificades, que resoldrà l'empat a punts entre aquests dos equips i determinarà posicions per continuar encarant la Lliga. I nova derrota del club de vòlei per 0-16-3 contra el Castellà. Partit difícil contra les segones classificades i que deixa les de Cardedeu amb el mateix punt que les manté penúltimes a la taula, només per sobre del Terrassa. A la propera jornada l'equip li toca descans, temps que aprofitaran per continuar treballant en el següent partit i intentar aconseguir l'anhelada primera victòria. I al hòstbol, les noies en categoria èlit s'han enfrontat aquest cap de setmana a l'equip del Club Hípic Banyoles, un dels equips més forts en aquesta lliga. El partit s'ha tancat amb la derrota de les cardedeuenques per un contundent 10-3, tot i que durant la primera part han aconseguit mantenir a ratlla les rivals amb un molt bon joc i marxaven al descans amb només 2 gols de diferència. A la segona part, les de Banyoles marcaven el seu joc i posaven distàncies al marcador, per marxar amb la victòria que les col·loca al cap de la classificació. Les de Cardedeu es queden ara mateix a la cua dels resultats, fet que es preveu provisional, ja que han començat amb l'enfrontament més complicat d'aquesta lliga. I fins aquí el Cardedeu informatiu d'avui. A continuació podreu veure una nova càpsula del Va de Cine amb les 3 pel·lícules que es projectaran des d'avui i fins diumenge a l'Esbarjo Verdi. Seguidament podreu veure l'entrevista que els alumnes del Pla Marcell van realitzar a part de l'equip de l'obra de teatre Ricarda III. Però això no és tot, perquè a continuació tindrem un nou Som 3 i tu amb la visita d'Estúpida Èrica. Ara sí, tornarem dilluns amb un nou Cardedeu informatiu en directe. Bon cap de setmana.